Ens hem esperat a que passi Nadal, que passi Carnaval, i ja ens esperarem a Setmana Santa, però ja toca. Quan llega el calor, les golfes se revolucionen. Tornem a la Sala Cero a fer programa en directe dijous 13 d'abril a les 8 del vespre. Tindrem, pues, entrevista, monòleg i sorpreses. Moltes sorpreses. Ah, i aquest cop la nit serà més golfa que mai, perquè després del programa tindrem DJ. Pondrà la de noche entera, toda la noche entera.